llueix els caps de setmana. Amb l'aixecament dels peatges, la circulació a la P7 ha incrementat de forma considerable. Un dimecres qualsevol al matí ja es veu que l'autopista absorbeix molts més vehicles que abans. Els caps de setmana, amb les sortides i tornades a la costa, la situació empitjora encara més. Ja fa uns quants diumenges que les cues entre Sant Celoni i Parets són quilomètriques. Primer es va justificar per les guixetes dels peatges que encara no s'havien desmantellat. Però ara ja no hi ha excusa que valgui. La gratuïtat de la via ha fet que la P7 mori d'èxit i ara la Generalitat s'ha vist obligada a moure fitxa. Per això habilitarà a partir dels propers caps de setmana un carril addicional entre Sant Celoni i Parets. En aquests gairebé 30 quilòmetres els vehicles podran disposar d'un carril més en sentit contrari i per fer-ho possible s'ha demanat al Ministeri de Transports, titular de la via, una petita intervenció que reforci la seguretat del nou carril i que podria fer-se realitat abans de Sant Joan. Precisament per aquest pont i per tots els caps de setmana de juliol es prohibirà la circulació de camions durant els caps de setmana. A més, també entrarà en funcionament un sistema de grues situades en diferents punts de l'AP7 per retirar vehicles accidentats amb més rapidesa. El nou sistema de grues el pagarà el Servei Català de Trànsit i s'ha adjudicat com un contracte menor d'emergència i per temps limitat. Per controlar la velocitat, el Departament d'Interior licitarà aquest 2022 la instal·lació de sistemes de velocitat variable entre Sant Celoni i la Roca.